i creiem que a efectes de reactivar l'economia, de millorar la competitivitat de l'economia, de facilitar que els emprenedors, les empreses puguin crear llocs de treball, és necessari com a una eina fonamental formativa la formació professional. Que la prioritat de Mariano Rajoy és crear llocs de treball. I per crear llocs de treball és absolutament necessària una formació professional de qualitat, dignificada i que sigui una formació professional adequada a les necessitats del món de l'empresa, que és on necessiten inserir-se els joves catalans. Han estat la senyora Chacón i el senyor Rubalcaba els responsables de que a Catalunya i a la resta d'Espanya s'hagi doblat a l'atur juvenil. En primer lugar, prestigiar la formación profesional. En segundo lugar, flexibilizarla, convertirla en una formación que permita que los chicos puedan acceder al mercado de trabajo inmediatamente, es decir, hacer una formación profesional que esté vinculada con las necesidades laborales de las empresas. Y en tercer lugar, lo más importante, apostamos por una formación profesional dual, es decir, los chicos estudian y a la vez que estudian trabajan o se trabaja a la vez que se estudia.